aquesta quarta taula es composarà en primer lloc doncs, d'una presentació d'Ignacio Marull, partner, soci i director de PricewaterhouseCoopers, i que ens presentarà un estudi sobre la seva previsió d'impacte en la indústria del retail i el consum de la situació actual i que pensem que ens ajudarà moltíssim. Seguidament doncs, tindrem doncs, una col·lenda, una presentació de la directora de Comerç de la Generalitat de Catalunya, la Montse Vilalta, que ens parlarà també de la seva visió des del punt de vista de l'administració i en la seva gran experiència en el món del comerç, de com estem, com estarem i com podem arribar a sortir-nos d'això. Per tant, dono pas a Ignacio Marull. Ignacio, endavant. Molt bé. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Àngel. Bueno, en primer lloc, m'agradaria agrair... primer felicitar la cambra per l'organització d'aquests webinars i d'aquesta llotja virtual. Sempre en moments com els que estem, ara ja mig confinats, sempre és d'agrair que s'organitzin webinars per reflexionar sobre els àmbits econòmics del nostre país de Catalunya. I sense cap mena de dubte, el sector del comerç és un àmbit d'activitat clau per nosaltres. I en segon lloc, agrair-vos, Àngel, a tu i a tots els membres de la cambra, la possibilitat d'estar avui aquí, podent compartir la nostra visió sobre què li passarà al comerç en el futur. Vale? Hem preparat una presentació que vaig a intentar compartir. Vale? Aviam si sóc capaç. Jo crec que sí. És aquest. D'aquí, un segon. Vale? Jo crec que l'esteu veient, no? Espera't que em poso a la part inicial. Aviam, nosaltres, aquí el que he preparat són quatre punts. Una primera part que té a veure amb la contextualització del Covid i què és el que està passant i contextualització també del que és el sector d'activitat del comerç a Catalunya. Després veurem dos petits trets que jo crec que sempre és molt bo veure què ha passat en el món per poder agafar bones pràctiques i veure tendències. I aquí veurem dos àmbits, què ha passat a Xina amb tot el tema de confinament en l'àmbit del comerç i què ha passat en el rest d'Europa. I després veurem dos punts més, un que té a veure amb l'afectació des del punt de vista de quins són els cinc grans temes on hauria d'estar treballant el món del comerç i quines són els quatre eixos principals que tenen a futur per adaptar-se a aquesta nova realitat. Tot això, us haig de dir que nosaltres sempre ho mirem pensant en tres grans moments amb la gestió d'aquesta crisi. Una és, diguéssim, i són comportaments i situacions i decisions que ha de prendre les companyies que estan en aquest sector d'activitat diferents. Una és, el que diguéssim, entre les 6 i les 10 primeres setmanes, que és el que dura el confinament. Un altre moment on s'han de prendre altres tipus de decisions són entre els 6 i 12 mesos, que és quan es desenvolupa tot el procés de reapertura, i després vindrien entre els 9 i 12 mesos de recuperació. Amb la qual cosa, aquí també ja us puc dir, estar dient que això, tot i que ara ja estem començant amb la localitat de la desescalada, no? I la tornada una mica a la posta en marxa de l'activitat, sí que pensem que durant tot el 2021 es veurà el sector afectat per la situació d'emergència sanitària que hem viscut. També us haig de dir que tot el que aquí posem de previsions i de més, hi ha un factor que és obvi però que s'ha de dir que es vindrà molt condicionat per si tenim un segon rebrot, no? I tornem a estar una altra vegada confinats. Això pot condicionar molt totes les previsions que nosaltres estem fent però aquí hi ha dues tendències. Hi ha qui diu que no hi haurà el rebrot i aquí diu que sí, que serà més aviat possible. Jo sóc optimista i espero que no n'hi hagi. ¿Vale? Respecte a la contextualització, aquí sí que vull que mirem el que nosaltres entenem com el sector del comerç a Catalunya, per situar-lo des del punt de vista quantitatiu. Aquí dir-vos que estem parlant a Catalunya d'un sector que són més de 100.000 establiments comercials, que té més de 350.000 llocs de treball directes de més de 350.000, amb un treball de mercat al voltant dels 50.000 milions
i que això jo crec que és una cosa que també des del que és el propi sector del comerç ho posem poc en valor, té una quota de representació sobre el PIB català del 18,7%. Moltes vegades parlem del turisme i teniu la dada una miqueta més a baix, però el turisme només representa un 12% del PIB, que és molt significatiu, però el sector del comerç representa quasi arribem a un 20% de l'economia catalana, amb la qual cosa és un sector clau d'activitat per nosaltres. També és ben cert que a més, si això li afegim, que té molta rellevància en el que seria el sector turístic, perquè hi ha molt turisme que després fa molt de consum en el que seria en el sector del comerç. ¿Vale? Amb la qual cosa, són dos sectors que estan molt relacionats, amb la qual cosa ens podríem anar inclús al voltant de tot el que seria aquest gran sector d'activitat, inclús al voltant del 30% del PIB, si comptabilitzem els dos àmbits. Si anem a veure una mica les previsions de què és el que... Bueno, dels grans... els que fan els grans informes sobre previsions de PIB, en aquí dir-vos que, si us fixeu, hi ha diverses teories, des del que és la Comissió Europea fins al Fons Monetari Internacional. Aquí estem dient que durant aquest any l'afectació global en el PIB estarà al voltant entre el 4 i el 9%. Encara no se sap ben bé quin serà i dependrà molt de si hi ha aquest segon rebrot, però sí que hi ha una tendència clara amb les estimacions. Perquè aquí veieu, a la part inferior de l'eslide que surt el que seria afectació 2020 i en el 2021. Si bé són diferents les estimacions, hi ha un denominador comú, que és que en el 2021 es consolidarà un diferencial amb el que seria el PIB al voltant del 2%. Què vull dir? Si al final acabem amb una caiguda del PIB del 8%, no es recuperarà durant el 2021, sinó que el que finalment tinguem al final d'any només recuperarà, o sigui, hi haurà un 20% que l'haurem perdut sobre aquest tram de caiguda, d'acord? Amb la qual cosa tindrem, com que és una mica, tindrem un 2021 molt afectat per tot el que s'ha donat en el 2020. Si aquí veiem per diferents sectors d'activitat, en aquesta matriu veureu el que són els perfils de les corbes de recuperació per als diferents sectors d'activitat, i que és, diguéssim, a la part vertical del quadrant, i a la part horitzontal veiem quin seria, quin és l'impacte en el sector sobre la situació de Covid. I el tamany de la circunferència el que marca és el pes en el PIB. Està separant el que seria el comerç del món del retail, excluint alimentació, i després tenim alimentació, amb la qual cosa sí que veiem que són corbes, sobretot jo crec que té un comportament dintre del comerç, té un comportament molt diferent del que és el sector d'alimentació del resta de subsectors dintre del comerç, perquè són comportaments diferents, perquè la demanda del consumidor també és diferent, amb la qual cosa veiem que si bé l'alimentació té una corba, ha tingut un impacte baix en el que seria la situació Covid, també esperem que la corba de recuperació sigui molt més normal. I, en canvi, el reste del món del comerç sí que preveiem una corba de recuperació molt més lenta. Una corba de recuperació lenta que, a més, l'impacte que ha tingut en el Covid ha sigut molt més accentuat. Si això veiem el que seria la correlació que té amb el sector turístic que abans dèiem, i sobretot, podríem dir que les nostres grans capitals té impacte a determinades zones del nostre país, des de Barcelona, Girona, algunes parts de Lleida, Tarragona també molt significativament, el turisme té una correlació molt directa amb els impactes que produeixen en el comerç. No? Doncs el turisme sí que el veiem com que seria el sector més afectat amb la corba més lenta i un impacte molt més alt. Quina ha sigut, o sigui, quina és la situació avui? Avui em refereixo a la que tenim justament, traiem les dades ahir, no? I ho vèiem justament també amb Marí Descats. Avui ja tenim un 80% dels establiments comercials oberts. Això és una bona notícia. Estem a diferents fases dintre les nostres zones sanitàries al país, però en conjunt tenim ja quasi un 80% dels establiments comercials oberts. Si ho comparem amb el nombre de treballadors que ja s'han incorporat a plena activitat, en canvi estem veient que, si fixeu, estem al voltant del 76%, amb la qual cosa no estem recuperant el nivell de desenvolupament de treball amb la mateixa ràtio d'acceleració que l'obertura dels establiments. Això és normal perquè al final hi ha una certa incertesa sobre quin serà el comportament de la demanda, encara no tenim turistes, bueno, doncs és normal que... I després tenim unes normatives que ens obliguen
a desenvolupar la feina del tracte amb el client d'una manera molt específica, amb la qual també condiciona la capacitat que tens d'incorporar personal. Sobre el tamany de mercat, la realitat és que la caiguda que hi ha hagut fins a data d'avui ha sigut de ben bé 5.000 milions dintre del que és el món del comerç, de 5.000 milions d'activitat, que això sobre el total, això és important, és sobre el total del tamany del PIB d'aquest sector que seria el del consum, representa a data d'avui un 10%, amb la qual cosa, penseu que hem tingut dos mesos que han caigut les vendes excluint alimentació al voltant del 90%, aquesta caiguda del 90%, el que està afectant és aquest 10% amb la seva globalitat. Veurem en els darrers 6 mesos quin serà el nivell d'activitat, però evidentment aquesta caiguda és del 10%, perquè això són ventes no recuperades, com la previsió dels 6 mesos no serà d'una situació d'incremental respecte a l'any anterior, doncs segurament serà molt més gran d'aquest 10%. Però aquesta és la que avui tenim, d'acord? I això ha implicat dos punts respecte al PIB en el moment actual. El mirall al món. Què ha passat a Xina? ¿Vale? Aquí veiem a Xina els diferents sectors d'activitat, però hi ha, aquí també dir-vos, Xina, si us fixeu, que és a la part de baix, té un pes sectorial, és a dir, el sector del consum només representa un 10%. Nosaltres estem parlant que per nosaltres representa ben bé un 18%. I si us fixeu el que és el sector de TTL, que seria el turisme, també representa un 6%, amb la qual és un país molt diferent al nostre en quant a tamanys de representativitat dels sectors. Ells tenen un pes del que seria la indústria, del que és la indústria, l'automoció molt més alt, ben bé del 30%, que nosaltres aquest no el tenim, i en canvi tenim aquest altre. Però sí que es veu que el que és la venda en el canal minorista ha caigut, i això ja són dades post-confinament, això ja són dades de febrer, quan ells ja van començar a obrir botigues, i se'ls va consolidar aquesta caiguda del 30%. La part positiva és que tot el que és la venda del canal online, els hi va créixer un 3%. Però també us haig de dir que ells tenen uns pesos de compra online superiors a el que és a nivell d'Europa, amb el qual aquest creixement del 3% jo crec que per nosaltres és una oportunitat que, sense cap mena de dubte, als països europeus serà molt més gran. Aquí teniu per subsectors d'activitat dintre del que seria el món del comerç. Si us fixeu, l'alimentació a Xina va créixer un 10%, el que és el sector d'alimentació. Nosaltres no ens ha crescut amb aquests nivells. I diguéssim que els dos sectors que més s'han vist afectats són tot el que té a veure el comerç relacionat amb la moda i fashion, i el comerç relacionat amb la llar. Electrònica, us haig de dir que també aquí a Catalunya s'ha experimentat que hi ha sigut un subsector que ha tirat molt del comerç online, ¿vale? Vull dir que amb la qual aquesta sí que és una dada positiva que després veurem. Nosaltres, què ha passat a Europa? ¿Vale? Aquí veureu, si us hi fixeu, aquí tenim també per als subsectors de moda, llar, electrònica, salut i bellesa i alimentació. Veureu que el que és alimentació, la seva quota de participació en el canal online és molt baixa, estem parlant només del 2%, però en canvi la moda és un subsector que ja avui estava al voltant del 26%, o sigui, moda i electrònica són dos sectors del comerç, subsectors, que tenien una presència i una quota de mercat en el mercat online molt elevada, i que es preveu que també durant els propers mesos també la tingui de manera accelerada. Si us fixeu, quasi ben bé tots els subsectors estan creixent entre 2-3 punts amb quota de mercat de presència online. També us haig de dir que de tots aquests creixerà evidentment l'alimentació. El consumidor de l'alimentació ja realment ha experimentat el que és la compra online a través de l'alimentació. No s'espera que agafin grans quotes de mercat, però sí que, donat el gran tamany que té i la compra molt repetitiva, sí que amb nombre de transaccions s'accelerarà molt en aquest àmbit. I la moda sí que us haig de dir que serà de tots el que menys, esperem que menys creixi, per un motiu, perquè també, i després ho veurem amb el que seria el nou model de tenda, no? Però tot el que és la part experimental a la botiga, tot el que és la humanització de la botiga, jo creiem que també recobrarà molta, molta importància. Aquí nosaltres, el que us deia abans, aquí nosaltres veiem que
hi ha dos grans objectius. Si partim del que seria el problema, el tallem en tres grans moments, que seria el curt termini, mig termini i llarg termini, amb el que seria el confinament de la botiga, quan comencem a fer la reobertura de la botiga i el moment de recuperació, us estic parlant d'això, si és 10 setmanes, si és 12 mesos, 9 o 12 mesos, aquí amb què s'ha orientat l'empresari? Bueno, evidentment, a gestionar la crisi, però nosaltres veiem que aquí, després d'una gran crisi, sempre hi ha grans oportunitats. Abans heu estat parlant dels temes del concurs de creditors. Jo, Àngel, t'haig de dir que estic totalment d'acord amb la conclusió que deies, és a dir, el concurs de creditors no és la mort d'una companyia, és el canal justament per salvar-la, o sigui, és el mecanisme que tenim per aprofitar-la, no? Aleshores, doncs, com a tota crisi, sempre hi ha oportunitats. I jo crec que l'empresari ja ha d'estar focalitzat en el que és l'aprofitament d'aquestes oportunitats. Vale? També hi ha de preveure, evidentment, que si ens tornem a trobar en un moment de confinament, s'ha de tornar a gestionar aquesta crisi amb la qual tornarem a estar de manera molt, molt puntual. Quins són els grans eixos sobre els quals creiem que s'ha de treballar amb el que és la gestió d'aquestes oportunitats? Vale? Hi ha quatre grans àmbits, un que té a veure amb tot el que és l'àmbit de la cadena de subministrament. Hi ha un altre àmbit que té a veure amb com les companyies s'han d'adaptar amb aquesta presència online. Després, tot el que té a veure amb l'eficiència en costos i justament el que nosaltres diem preparar-se pel demà. Què vol dir tot l'àmbit de reequilibrament de la cadena de subministraments i la seva gestió? Aquí s'ha de treballar molt en integrar realment la cadena de proveïdors. Això, aquesta crisi sí que ha deixat una constància que eren cadenes molt desintegrades, que estaven molt concentrades i molt cautives de determinats proveïdors, i això sí que serà una tendència claríssima, no? que en el sector del comerç, una de les obligacions que tindran els retailers és treballar i incrementar tota la base de proveïdors. A la vegada que integrar-la, i integrar-la vol dir guanyar amb flexibilitat, guanyar amb automatització i tot aquest àmbit. Us haig de dir que hi ha hagut una realitat, que diem, el sector online ha crescut, i sí, ha crescut, però ha tingut grans problemes de subministrament durant aquest. Ha tingut problemes de subministrament i motivat també perquè ni tenien la informació ben implementada dels estocs reals que tenien i perquè tampoc tenien capacitat de vestir-se per després donar el subministrament, amb la qual cosa tot aquest àmbit ha de canviar de forma radical. Qui sigui ràpid en desenvolupar tota aquesta cadena de subministrament molt ben integrada i flexible, doncs tindrà un avantatge competitiva de cara als propers mesos i propers anys. Augmentar la presència online. Això és un must. Vull dir, tot el món del retail ha de donar ja el pas definitiu en el que seria el desenvolupament d'aquest canal. Aquí s'ha de pensar molt bé en dimensionar la teva botiga online. La botiga online d'un gran operador de retail del món d'alimentació no ha de ser la mateixa botiga que ha de tenir un de l'àmbit de la moda o un de l'àmbit de la moda inclús de nicho, no? de botiga de proximitat. Vull dir, inclús la botiga de proximitat té vies per desenvolupar una botiga online, però l'ha de fer amb una filosofia ben diferent a la que pot tenir un altre operador. D'acord? I després treballar molt arrel de tot el que és aquesta digitalització i aquest increment del canal online, treballar molt bé tot el que és les dades, les segmentacions de client, perquè al final tot el que sigui la proactivitat i treballar amb el concepte d'omnicanalitat, és a dir, d'un client, has de ser capaç d'identificar-lo tant quan entra a la botiga com quan està a la teva botiga online fent compres. D'acord? Després, tot el que és l'eficiència en costos. Això, malauradament, ens costarà eficiència en costos. I aquesta eficiència en costos seran costos, evidentment, relacionats amb el que és compres, però també amb eficiències. I aquestes eficiències, després d'una crisi, doncs, no per l'activitat, però moltes vegades l'eficiència també ve per pèrdua ser eficient amb el que és el cost de personal, no? associat al desenvolupament. Però serà un àmbit que també tot el sector ha de treballar amb aquesta eficiència. I després, preparar-se per al dia de demà. Nosaltres sí que veiem que tot el que és el món de les fusions i adquisicions, tant amb caire horitzontal, però inclús amb caire vertical, serà una gran tendència, serà, a més, una necessitat clara de desenvolupament. Això
T'haig de dir, abans parlàveu de situacions concursals, bueno, doncs moltes vegades també per sortir-ne, potser amb alguna aliança, amb alguna fusió o amb alguna adquisició, serà una de les vies. I aquí jo crec que també l'administració i Montse, vull dir, després parlaré i després jo diré el que jo crec que l'administració haurà de fer, però jo crec que aquest també és un altre dels àmbits. L'administració ha de jugar un paper clau a fomentar aquest, o sigui, dintre del nostre teixit empresarial aquí a Catalunya, el que és el procés de fusió, d'associació, d'unir forces, perquè al final, si som capaços de crear indústria consolidada dintre del que és l'àmbit del comerç, serem més forts i competitivament evitarem que capitals estrangers inclús entrin aquí d'una manera desordenada. Després, tot el que té a veure amb els processos de negoci, la digitalització, no només del que seria la botiga online, però digitalitzar tot el que seria el procés operatiu, i aquí et parlo tant de temes de cadena de subministrament com temes de back office, però tot el que és l'àmbit de la digitalització, no només de venda i de botiga online, sinó internament de procés de negoci. Serà un altre gran àmbit que s'ha de treballar de cara al, en el 2021, tenir-ho fer grans salts qualitatius a l'àmbit de la digitalització. I després es treballarà molt amb el concepte d'asset light. El concepte d'asset light és un concepte que ja s'ha implantat molt en el món del turisme, del que és el món hoteler. Jo crec que de cara al futur, amb el que són centres comercials, el que són inclús botigues de proximitat, o sigui, en general hi haurà una tendència molt clara a treballar amb tots els conceptes d'asset light. I en aquest sentit haurem de buscar també els inversors necessaris que ens ajudin a construir aquest teixit dintre del món del comerç per ajudar el que és aquest asset light. Aquest asset light el que ajuda és a alliberar recursos al que seria el teixit més del comerç per poder fer inversions en digitalització i de més. A les properes pàgines teniu més detall, però això, Àngel, com us enviarem el document, si després el voleu distribuir entre els participants, no tenim cap problema, ¿vale? Però que jo ara no entraré perquè, si no, m'estic menjant molt el temps. Aleshores, jo crec que veig, no sé el que em queda, però bé. Quins són els grans temes que hem de tenir en compte en el món del retail consum? Bé, nosaltres partim d'aquests 6 grans temes. Un és coses que canvien. L'operativitat a la botiga. L'operativitat de la botiga, sense cap mena de dubte, canviarà. Si pensem en el món de l'alimentació, tot el que és la manipulació d'aliments canviarà amb l'operativa, perquè el consumidor i l'usuari voldrà tenir unes dades, o sigui, assegurar-se que d'uns determinats nivells d'higiene i d'assegurament de contaminació que obligarà a que molt retailer d'alimentació canvi aquesta part. Tot el que té a veure amb els horaris d'apertura, i aquí, Montse, et faig una altra, tot el que és la regulació al món al voltant del que és l'horari, també jo crec que és un tema que canviarà el futur i que també l'hem de tenir en compte. L'altre és tot el que té a veure amb l'àmbit que hem parlat abans de cadena de subministrament, ¿vale? La procedència dels productes serà molt més rellevant, tot el que té a veure amb, per exemple, us dono una dada, el 30%, o sigui, de tot el que és la compra en moda online, el 30% es retorna, ¿vale? Això vol dir que també haurem de garantir tot el que és la procedència tant amb aquest retorn quan m'arriba el producte i el torno a enviar a un altre client, no? Quins processos addicionals hauré de fer per assegurar-me que aquest producte que jo l'he perdut de la meva visibilitat, ¿vale? perquè el meu proveïdor sí que em pot garantitzar uns determinats nivells de qualitat i de l'entorn i de contaminació fins que m'arriba a mi el producte, però després jo el producte ja el porto amb una llar i després em torna, no? Aquí el pèrdu, el que és la traçabilitat d'aquest producte. S'haurà de treballar en aquest àmbit. Evidentment, tot el que té a veure amb els canvis de la demanda, es produirà un consum molt més elevat amb tot el que és l'àmbit de la subscripció i l'entreteniment. Això ja s'ha donat i es consolidarà a futur, amb el qual hi haurà canvis evidents de demanda. Tot el que té a veure amb l'àmbit de la planificació i la flexibilitat laboral. Bé, aquest és un àmbit que els empresaris hem de treballar i hem d'anar, jo crec, també molt alineats amb les administracions, no? Però sí que hem de treballar amb un format molt més flexible que no pas el que tenim actualment. ¿Vale? I després hi ha un últim àmbit, després, evidentment, tot el que té a veure amb cadena de valor, però sobretot l'àmbit de comunicació.
tot el que, o sigui, aquí hem de redescobrir i reinventar de nou la marca. Les grans marques i també el petit comerç, que també en el fons té una marca determinada, o sigui, té un posicionament de marca, ha de començar a comunicar àmbits de transparència, de gestió de la crisi, d'una imatge molt més positiva. O sigui, hi haurà molts més intangibles al voltant de la marca que es tindran que reinventar i tornar a posar en valor i cobraran una importància molt significativa. Sobre el que nosaltres li diem al New Normal, no? Quina serà la situació? Creiem que aquí hi ha quatre tendències clares. A l'e-commerce, el que hem parlat abans, a l'e-commerce reforçat, aquí sortiran tot el que són, bueno, pues, o sigui, aquí s'ha de treballar molt, el que hem dit abans, amb tot el que és a la desincronització que hi ha hagut amb web, stocks, períodes de subministrament. Jo vaig fer una prova, quan vam començar el confinament, jo vaig fer compres molt petites a més de 20 establiments online, vale? De diferents productes. Bueno, i us haig de dir que després portem confinats més de 10 setmanes al voltant, hi ha qui encara no m'ha enviat el producte. Vale? O sigui, i el comportament ha sigut molt dispers, no? Però, clar, tot això, el consumidor, o sigui, vull dir, jo ja no, o sigui, si jo he tingut aquesta experiència, ja no tornaré a repetir-la amb aquell comerciant, no? Amb la qual cosa, jo crec que s'ha de treballar molt bé tota aquesta desincronització i tornar, i si l'has patit, has de tornar a reinventar la marca i tornar a explicar que aquests problemes ja no els tindràs a cada futur, no? I això serà important. Tot el que hem parlat abans de l'omnicanalitat i l'experiència en botiga. Els conceptes com el click collect, el click app, tots aquests que ja s'han començat a implantar agafaran molta més rellevància i aquí veurem inclús, bueno, o sigui, jo sé, per exemple, i aquí hi ha moltes botigues que ja t'estan de petit comerç, que t'estan oferint la possibilitat de comprar amb caràcter online i passes amb el cotxe, pares, et surt la persona de la botiga i et dona el producte, et dona pues, el que hagis comprat de moda o el que hagis comprat. No, bueno, totes aquestes modalitats cada cop agafaran molta més rellevància. Després, tot el que és l'experiència botiga. Aquí, evidentment, la botiga tindrà menys valor transaccional, això, o sigui, serà molt més d'experiència, ja era una tendència de la qual veníem, això es produirà. Evidentment, tot el que és la tecnologia recobrarà molta importància amb el que és l'experiència de botiga, però també, i això és una cosa que nosaltres creiem molt, o sigui, hi haurà un tema de que les botigues s'humanitzaran, és a dir, l'experiència personal i humana serà el gran valor diferencial en el que és l'experiència de botiga. ¿Vale? És a dir, conceptes com l'assessor personal, quan tu entres ja tindràs una persona que t'estigui assessorant sobre el determinat procés de compra. Bueno, tots aquests temes creiem que cobrarà molta importància. Tot el que és la comunicació de valors, que ja hem parlat abans també, i tot el que és Big Data, l'anàlisi de dades. Això serà crucial, això està molt lligat amb l'àmbit de la omnicanalitat. I sense cap mena de dubte, bueno, és un tema que la personalització, tot el que és la gestió de la marca amb la gestió de dades és el mecanisme i és la palanca per fer-ho. I per fer tot això es necessita redigitalitzar totes les companyies, no només en l'àmbit de la venda, sinó també amb el que és, insisteixo, el desenvolupament de les operacions. Molt bé. I aquí, última cosa, quin paper crec que han de tenir les administracions, Àngel? Jo crec, i Montse, jo crec que hi ha un tema que s'ha d'anar molt de la mà amb el comerç, que és l'àmbit regulatori, amb l'àmbit regulatori de flexibilitat i amb un concepte de flexibilitat, tant d'horaris com de personal i de més. Hi ha un altre tema que és que d'ajudes i d'impuls, les administracions han d'ajudar el sector a la redigitalització de les companyies, del comerç, i a l'altre àmbit que és el fomentar el que abans dèiem de fusions, adquisicions, joint ventures, les associacions entre nosaltres per fer-nos més forts. ¿Vale? Fantàstic. Moltíssimes gràcies, Ignacio. Realment molt, molt interessant. Crec que tots ens hauríem de llegir, entre d'altres, la slide que has fet de quins són els grans temes a tenir en compte en el retail. Crec que ens hem de tots llegir aquesta slide perquè penso que és molt, molt bona i si després ens la feu arribar i d'alguna manera la podem distribuir,
perquè crec que s'ha de pair, eh? I hi ha coses realment molt, molt, molt interessants. Eh? T'ho agraïm de debò. Bé, doncs, dono pas a la directora de Comerç de la Generalitat de Catalunya, a la senyora Montse Vilalta, que evidentment ens donarà la visió, no pot ser una altra manera, de la nostra administració en quant a totes les coses que hem parlat i ben segur alguna cosa més. Moltes gràcies. Endavant, Montse. Benvinguda. Hola, què tal? Moltes gràcies. Àngel, un plaer. I la veritat és que bueno, jo he pogut estar des de primera hora i, per tant, com que he anat seguint totes les taules, diguéssim, doncs crec que s'han parlat de coses molt interessants. Jo la primera cosa és felicitar-vos. El títol aquest de Mirem endavant, digitalització, consumidor i mesures de futur, crec que és molt, molt, molt interessant aquesta visió, a més aquesta visió tan constructiva, no? Per tant, crec que les taules han estat meravelloses. Primer amb els presidents d'entitats importants de Barcelona, amb el Pere, amb el David, amb el Gavi i amb el Salva, que crec que han posat també doncs, aquesta visió de conceptes importants del comerç, però també aquestes idees tan inspiradores del Marc, de la Sílvia i de la Marta, crec que és aterrar-ho per una banda i generar aquests conceptes d'inspiració del Marc, per tant, fantàstic. Crec molt adequat aquesta visió, perquè dos temes molt, molt crítics ara, no? Com és la part de doncs, què passarà amb les empreses, no? Si hi ha aquesta onada que diuen de concursos, ja veurem, però en tot cas important a tenir en compte i la informació i sobretot a l'àmbit de lloguers, que com bé sabem és un tema bastant crític en el sector, que ha generat a més molta, doncs, molta inquietud i per tant també molt interessant. I bé, l'Ignacio, que la veritat és que primer de tot doncs, agrair també que una de les fonts sigui el Consorci, amb la qual les dades generals ja no cal que les digui perquè les has explicat meravellosament. Per tant, aquest informe d'impacte setmanal que anem traient des del Consorci de Comerç, Artesania i Moda i que el teniu penjat, doncs és aquest impacte que anem fent seguiment. No sols, hem de dir que ara us felicitava la cambra per la bona feina i també agrair-vos també molt durant tot aquest temps, que ha estat un temps molt complicat. Aviam, hem de posar les coses sobre la taula. Ha estat un temps molt complicat per les empreses principalment, però també les entitats aquí han fet un paper importantíssim. Les entitats, els agents, les cambres. Jo no tinc més que paraules d'agraïment a tota la xarxa associativa que han estat al capdavant de rebre totes aquestes primers inputs de les empreses en moments on les empreses han estat realment abocades en una situació doncs, molt complicada. No? Jo diria que el turisme clarament és un sector molt, molt afectat, però el comerç també hem vist com i sabem que és l'altre sector important. No? Des del 14 de març que va sortir el Real Decreto, no? Aquí ja vam veure doncs, com, o ja vam començar a treballar tots en aquesta línia de com afrontar, per una banda, aquesta emergència sanitària necessària. Aquí ja estem per salvar vides. El primer punt és això ha vingut i s'ha fet tot el que s'ha fet per salvar vides, però després cal aquesta emergència o gestionar l'emergència econòmica que ve al darrere. No? Per tant, la primera cosa és aquest agraïment als agents, a les cambres, a la xarxa associativa, al comerç en general, que crec, i no em deixo als ens locals, perdó, que també ha estat un dels elements que no ens podem oblidar, uns dels agents que han gestionat molt bé doncs, tot aquest, o que estan, que estem tots encara immersos. No? Per tant, primeres paraules d'agraïment a tots vosaltres i especialment a la cambra ara amb aquest acte tan important que crec necessari, a més, amb aquests espais de reflexió, perquè és veritat que constantment va sortint, no? Es parlava fa temps del VUCA, no? D'aquest escenari VUCA que tenim, però que al final és la incertesa que ara més que mai se'ns ha posat sobre la taula, no? Mai ens haguéssim pensat que ens trobaríem en aquesta situació i això ens ha fet reaccionar, ens ha fet reflexionar i segurament ha accelerat moltes tendències de les que ja estàvem veient que estaven venint, no?
I segurament aquest temps no és la gestió d'ara, la dificultat d'ara, sinó que tindrem, i ho explicava molt bé l'Ignacio, no? Aquests mesos que ens venen no seran mesos fàcils. Tenim un temps per treballar i crec que molt adequat també aquest pensament, i crec que hem de treballar amb aquests dos nivells, no? Un nivell de pla de xoc del que és l'emergència més immediata a curt termini, però també un nivell de planificació a un termini una mica més llarg que ens permeti doncs, treure aquells drivers, aquells vectors que ens han de poder doncs, donar força, perquè si una cosa crec que hem de posar en la visió i en el focus és si mai ens torna a passar una cosa similar, hem de sortir, ens ha de trobar molt més ben preparats. Perquè sí que el que hem vist és que aquelles empreses que han pogut treballar doncs, amb més flexibilitat o han gestionat aquests elements, han organitzat estructuralment elements de més flexibilitat, doncs probablement han sortit més reforçades i, per tant, això el que ens diu clarament és que si ens tornem a trobar en una situació similar, ens ha de trobar molt més ben preparats, més flexibles, més forts, amb més muscle financer, amb més capacitat de resposta per donar sortida doncs, a aquests negocis tan importants, com bé deia l'Ignacio, que representen un percentatge tan important del PIB. No? Estem parlant del 16-18% del PIB i, per tant, això no ho podem perdre. No? Catalunya és un territori de comerç, sempre ho diem. L'altre dia parlava amb el conseller delegat d'una gran empresa catalana, però que té botigues a tot el món, i deia, diu, el model de Catalunya, el que s'ha treballat des de fa molts anys, realment avui té més sentit que mai. No? Aquest model català que sempre diem de comerç, que és aquest model basat en aquest concepte de proximitat, avui té més força que mai. Però jo diria que en aquesta definició, que ja fa temps que l'estem reorientat, crec que hem de pensar que és un model de comerç de proximitat amb equilibri de formats i omnicanal, importantíssim, que vertebra pobles i ciutats. Perquè és l'altra cosa que hem vist durant aquest temps. En el moment que hem tancat les botigues, hem vist què passa quan els pobles i les ciutats estan buits. Per tant, tot el valor d'aquest comerç, la proximitat com a concepte del propi producte, de les relacions humanes, evidentment, però també d'aquesta transacció, d'aquesta interrelació amb els pobles i les ciutats, la vida de la gent. No? Per tant, dos grans vectors a treballar a partir d'ara, els tenim clars, han estat recurrents també en aquesta conversa d'avui. No? Per una banda, els valors de proximitat, valors vinculats al que ja sabíem de sempre, però que ara més que mai ja es reforcen, no? Valors vinculats a la garantia, el concepte de cuidar-se, el cuidar-se que ha sortit molt durant tota aquesta pandèmia, crec que és molt rellevant perquè darrere del cuidar-se hi ha elements de seguretat, hi ha elements de relacions humanes, hi ha elements de sostenibilitat, hi ha elements de com aquesta sostenibilitat que la persona està al centre. Ja no és el preservar el nostre entorn natural, sinó com nosaltres dintre aquest entorn natural ens podem preservar. No? Per tant, crec que aquest primer valor de proximitat és més vigent que mai, i una cosa que voldria posar sobre la taula, sobretot, que no se l'apropiï ningú més, perquè aquest el teníem i aquest és un valor que l'hem de posar de reforç. No? Per tant, aquest és un dels elements, i l'altre, clarament, i és el que sobre la taula s'ha anat treballant, és aquest valor de la digitalització. No? Des del Departament d'Empresa, la digitalització s'està treballant des de fa molt temps. Sí que hem vist que al principi, tots sabeu, va ser més complicat. Tenim encara un sector de comerç doncs, que quan nosaltres fem els anàlisis de l'autodiagnosi TIC, aquesta autodiagnosi que les empreses poden fer, que el comerç es pot fer i veure com està en diferents àmbits, encara ens diu aquesta anàlisi que tenim molt per avançar. No? Parlava també l'altre dia amb el grup d'experts que ens va ajudar a fer la pota de digitalització de l'Agenda Comerç 2021 i tornava a sortir un tema molt interessant que també ho explicava l'Ignacio. No? La digitalització com a element important
cap a la venda, cap a aquesta proposta de valor al client final, de poder fer doncs, arribar més, ja sigui a través d'e-commerce, que no és l'únic, també s'ha dit avui, sinó que ho pots fer a través de xarxes, inclús amb telèfon mòbil, el que sigui, però sobretot hi ha jo crec que tenim uns deures a fer, que és tota aquesta digitalització cap endins, cap al back office, cap al que és les potes principals dels negocis. No? Això vol dir des de poder digitalitzar el teu catàleg, que és una cosa que potser no tenim. Això vol dir doncs, com treballem possibles mesures de pagament. El compte clés. El compte clés és un mecanisme que necessita d'un sistema de gestió intern, probablement molt més digitalitzat, tots aquests elements que ens permeten treure més benefici, més valor del que és el nostre concepte de negoci. No? Per tant, la digitalització, sí, cap endavant, evidentment, per vendre millor, per relacionar-nos millor, perquè, a més, el consumidor ens ho està dient. Aquests dies, amb tema de... també ho dèieu, amb les dades... sí que ha crescut les compres online, no? L'exemple clar és el d'alimentació. Si a l'inici de la pandèmia doncs era un 1,5, no? Més o menys el percentatge està al voltant de l'1,5, les vendes que es feien a través de l'online amb alimentació, durant aquest temps hem vist com les vendes han estat un 10, un 15%. Això vol dir que les estructures s'han estressat moltíssim. Vol dir que l'organització ha hagut de fer, com deia l'Ignacio, fins i tot deliveries o desplaçaments inútils o molt retardats. És a dir, aquí hi ha hagut probablement una qualitat de servei en alguns casos no tan desitjable, però el que sí que hem vist és que ha crescut de manera important, lògicament, perquè també era una de les maneres com es podia vendre. Què passarà ara? Home, probablement no arribarem, el 10% no es mantindrà, però el que sí veurem és que no serà l'1,5%, que segurament arribarem al 4%. Els experts ens estan dient al voltant del 4%. Per tant, haurem passat de l'1,5% amb alimentació al 4%. Aquesta és una mesura que ens permet veure que, evidentment, és un valor, un vector en el qual el consumidor, doncs, en alguns àmbits, se sent còmode, però no és l'únic. Per tant, i seguint una mica nosaltres, com veiem l'estratègia de comerç i com nosaltres afrontem l'estratègia de comerç des del Departament d'Empresa i Coneixement i des de la Direcció General de Comerç, doncs amb aquests dos eixos, proximitat i digitalització, claríssimament, però també hi ha un tercer eix molt important, que és el de la col·laboració pública o privada, amb la col·laboració sobretot d'aquesta xarxa associativa i els ens locals. Col·laboració pública o privada, col·laboració pública o pública, perquè no ens oblidem que un dels altres elements que es posa sobre la taula és el valor de la col·laboració, de la cooperació, de tot el tema vinculat doncs, a compartir. El concepte compartir apareix d'una manera... L'Ignacio parla també d'aquesta... reforçar, no? Fomentar el procés de la unió. No? Al final estem en aquest valor de ara ja no podem anar sols. No tenim prou... El món és tan obert, les oportunitats són tan grans que necessitem crear les sinergies adequades. No? Per tant, un eix de proximitat, un eix de digitalització, però també un eix de col·laboració amb els agents, tant públics com privats. I aquí la xarxa associativa la vull posar sobre la taula, evidentment, com uns vectors necessaris. Parlaves de les dades, més de 100.000 establiments, i aquí si li sumem serveis ens n'estem anant als 140.000 establiments, naturalment és molt difícil arribar-hi si no trobem aquesta vinculació. Em sembla que era la Sílvia que deia que no havia pogut, que havia estat sola. No? Això no ens pot passar. És a dir, no ens pot passar perquè l'administració no podem estar lluny, però tampoc pot passar perquè no hi hagi una entitat que pugui estar al costat d'aquestes empreses. Evidentment, les cambres, com a marc més general en l'àmbit del seu abast. No? Per tant, la xarxa associativa, i em sembla que ja era el Gabriel Gené, que parlava de com de fer una reflexió sobre la nova representativitat de la xarxa associativa. Necessari en aquests moments, perquè fixem-nos, per exemple, què ha passat ara? Doncs, més que mai, moltes associacions, molts gremis, han guanyat socis.
Això que ens diu? Que en moments de necessitat aquestes entitats funcionen. Per què? Perquè canalitzen informació interessant, perquè donen seguretat. En un moment que ens hem trobat que les empreses estaven, els generaven tots els dubtes del món. Bueno, no ens en recordem, potser, però quan va sortir el Real Decreto, que vam haver de tancar les botigues, aquí van sortir tots els dubtes possibles. I a més, darrere de cadascuna de les ordres ministerials han anat sorgint dubtes, problemes, reptes, i aquí les entitats han tingut un paper absolutament essencial per donar aquesta seguretat, no? Una altra cosa, què hem de fer, com hem de fer, tot l'àmbit de la formació necessari també amb aquests agents, a l'àmbit de compartir un altre cop, no? La creació de sinergies com la fem, l'empresari, el comerç petit, a més, no pot fer-ho tot. Ha de centrar-se en la seva proposta de valor, ha de centrar-se en el seu negoci, que és el que ha de fer. I a partir d'aquí necessitem aquesta creació de sinergies. Per tant, aquest paper de la xarxa associativa torna a ser imprescindible, tant amb les sinergies com la centralització de les compres, com el tema de coneixement, d'assessorament de dades. Bé, aquí hi ha un element. I un tema que també has tret tu, Àngel, que és el tema de la gestió emocional, no? De les actituds de la gent. Crec que també aquí necessitem tots fer un esforç i també doncs, les xarxes hi tenen molt a dir, no? Per tant, parlava d'aquests tres eixos, no? Què fem, què hem fet nosaltres des del departament i des de la Direcció General de Comerç? Doncs d'entrada deia un pla de xoc més a curt termini, que encara estem treballant, evidentment, dintre d'aquest procés, no? Amb quatre blocs de mesures diferents, un bloc de mesures econòmico-financeres, element bàsic necessari, no? Davant de la situació de manca de liquiditat de les empreses. I en el seu moment es va fer un manifest del sector de comerç en el qual posaven sobre la taula aquesta necessitat de cobrir aquests costos fixes, però també del muscle financer, la necessitat de finançament de circulant, però també i sobretot un element bàsic que també ha anat sortint durant el dia d'avui, aquesta agilitat necessària, aquesta flexibilitat. Doncs en aquest bloc de mesures econòmico-financeres clarament hem de buscar, o nosaltres hem intentat buscar, aquests vectors de donar suport doncs, en les línies de subvenció directament en els costos més directes, tot i que ja hem vist que han estat més que insuficients. I aquí sí anuncio que la probabilitat de, o esperem, i amb això la consellera està donant doncs, tota la... Estem treballant molt a fons i esperem poder treure una altra línia d'ajut directe vinculat en aquesta línia, però també doncs, línies de finançament de circulant i també d'inversió en alguns casos. Informació molt necessària també en aquest àmbit econòmic financer, no? Finançaments alternatius, els webinars, no ho podem fer, però és igual, aquí hem de sumar esforços. El que jo tinc claríssim és que o treballem conjuntament, no hi ha tants recursos com perquè anem duplicant. Per tant, aquí el que necessitem és crear les màximes sinergies possibles per arribar al màxim possible a l'empresa de comerç, que és la que realment es mereix i per la qual nosaltres ens hem d'abocar, no? Per tant, mesures financeres, econòmiques, financeres necessàries, mesures vinculades a la seguretat, l'altre element important, no? Que no ens haguéssim pensat mai que la seguretat formés part de l'equació de la nostra presa de decisió a l'hora de, potser no tant on anar, però sí on no anar, no? I per tant, si no tenim clar aquest vector de seguretat, no només ara perquè toca, perquè ens han dit que hem de fer-ho, i evidentment ho hem de fer, sinó perquè també formarà part de la nostra manera d'actuar, no? Allà on el producte sigui més segur, i això tornem als valors de proximitat, de garantia, etc. On els establiments i els edificis siguin més segurs. L'altre dia el director d'ESA de Creapolis em deia, diu, no havia pensat mai el nombre de portes que obro des de que entro al garatge fins que arribo al despatx. Diu, no obro 10 portes. És un cas... és un cas diferent, però en tot cas, com a l'espai, l'edifici, la botiga, doncs també s'adequa en aquest model de seguretat, no? Per tant, mesures econòmico-financeres de seguretat, el tercer bloc de mesures crec necessari és totes les mesures vinculades a la reactivació del negoci, i aquí s'ha parlat molt, el que ens deia l'Ignacio m'ha semblat molt interessant aquesta manera d'enfocar
tot el plantejament, no? Aquí hem de fer una revisió de l'Agenda 2021, però que realment, si la llegim, és molt vigent en tots els casos. En alguns casos sí que caldria potser prioritzar alguns àmbits, però aquí sí que doncs, segur que ens emplaçarem, Àngel, ben aviat per veure com això també ho articulem. Ho estem treballant ara d'entrada, doncs, veient aquells punts més necessaris, però d'aquí doncs, nous llocs de treball, temes de transversalitat, com ara quan parlem de les ciutats i els pobles, com nosaltres ens hem de vincular després d'aquesta crisi, no? Bé, aquí tot l'àmbit de negoci és necessari, però ja s'ha parlat. I el quart bloc de mesures són mesures vinculades a comunicació. Comunicació que doncs, posin de reforç més àmbits informatius en un moment on hi ha un excés d'informació, com canalitzar la informació que és útil en aquest comerç, i això sembla fàcil però no ho és perquè hi ha molt soroll i aquí hem de veure les informacions necessàries que arriben en el comerç, però també la comunicació cap al client, no? Una de les coses que ha estat molt bonic durant aquest temps són tots els vídeos que han anat sortint de les diferents de les diferents associacions, municipis, organitzacions, i han hagut vídeos meravellosos, fins i tot empreses que han fet vídeos a favor del comerç de proximitat. Ve el Cap Gosby, no? Que ha fet uns vídeos també fantàstics, no? Per tant, tots aquests vídeos que són tan emocionals, que han buscat els valors de la solidaritat, no? No tant del negoci en si, penso que han estat meravellosos. Aquí nosaltres hem volgut complementar-ho amb aquesta campanya de ara és el teu torn, amb la idea del comerç durant tot aquest temps ha tancat per tots nosaltres, realment ha tancat pel bé de tots, no ha tancat perquè hagi volgut o pel bé d'ell, ha tancat perquè tots poguéssim estar millor. Per tant, ara ens toca a nosaltres doncs, ajudar-lo a obrir i fer tot aquest espai. I jo penso que la població en aquest moment està en aquest espai mental, en el dir, és veritat, el comerç ha tancat per nosaltres, ara ens toca a nosaltres, no? Per tant, crec que la comunicació ha de reforçar molt també aquest concepte i amb tots de manera a més molt coordinada amb tots els agents que vulguin i facin la comunicació. I bé, doncs, ja acabo, perquè sé que d'això, però jo per acabar diria que amb aquests quatre blocs o quatre mesures, no? Econòmiques, financeres, de seguretat, de reactivar negoci i de comunicació, crec que englobem bastant la idea, però per acabar, les grans idees per mi és, sobretot, que no ens apropiem-nos nosaltres, que som els que realment ho hem fet sempre, d'aquest concepte de proximitat. Després, l'experiència, que parlem molt d'experiències. Jo crec que estem passant de l'experiència transaccional a una experiència molt més empàtica. M'agrada molt aquest concepte d'experiència empàtica i crec que torna a ser un valor que el sabem fer. Un altre punt sobre la taula, una altra pregunta que jo em faig, no? Si els indicadors avui són els necessaris. Crec que no. Crec que hi ha alguns que sí, però n'hi ha d'altres que no. I l'altre dia parlava amb algú i deia, com mesurem el somriure, no? Com mesurem ara que una botiga ara doncs no només és un espai on vas a comprar, perquè potser podràs comprar online, però en canvi la botiga serà tan important com l'online. Com mesurem aquest valor i la productivitat d'aquesta botiga? Per tant, un element a plantejar-se, quins són els indicadors, els KPIs que haurem de posar sobre la taula. Per mi, necessari... Acabo? Moltes gràcies. Et puc fer un parell de preguntes ràpides? Vale. Amb línia al que has explicat, perquè voldria feedback. Han de ser ràpides i resposta ràpida, tot i que són difícils. La primera és, penses que ens hem oblidat una mica del productor local els darrers 10-12 anys i això ens ha perjudicat una mica en la nostra capacitat de reacció des del punt de vista de comerç i comercial amb aquesta crisi? El productor local? És a dir, fabricant, ja no parlo, evidentment, de processos, parlo de fabricants, parlo de indústria farmacèutica, parlo d'indústria tèxtil, parlo d'altres indústries que en aquest moment s'ha rebut una gran demanda que no s'ha pogut satisfer satisfactòriament.
Bé, jo crec que la producció local és una dels altres, producció industrial, crec que és un dels altres elements que es posa sobre la taula necessaris i que serà de futur. A nivell de distribució, bé, sí que ens hem trobat que hi ha hagut una, en la reobertura, doncs en algun cas, una certa, bé, sorprenentment, no? Un excés de demanda que, que no ha permès ser satisfeta amb la producció local, però no sé si seria el principal vector del per què doncs, no hem pogut sortir millor. I tampoc jo diria que ens hem oblidat tant del productor local. Això sí, que ara ens hem adonat que és més important que mai, evidentment. Aquesta era, d'alguna manera, la pregunta. Una pregunta. Aquí hem fet molta autocrítica del comerç en general, doncs poder en certs moments doncs poder no estar prou preparats o per reaccionar davant d'aquesta crisi. Penses que l'administració ha hagut també de reinventar-se per donar sortida a aquestes noves necessitats? Sí, jo crec que és que avui qui no reinventi sigui l'empresa i, evidentment, les administracions. Nosaltres ens hem de reinventar i més que mai, quan jo parlo de col·laboració público-privada, hi ha un element de col·laboració público-privada que és recollir la visió externa de com hem de canviar les coses des de l'administració. Per tant, evidentment, l'administració, dintre de tot aquest ecosistema necessari d'actuació, s'ha de reinventar de la mateixa manera que s'ha reinventat tot el sector. D'acord. Moltíssimes, moltíssimes gràcies, directora. Moltíssimes, moltíssimes gràcies, Ignasi Marull. Vull fer una petita cluenda una mica en línia d'un comentari de l'Ignacio, parlant del segon rebrot. S'està començant a parlar, no saps ben bé si és possible, si és estadísticament possible o no, però en qualsevol cas, quan es comença a parlar d'una cosa, és perquè comença a ser possible. Simplement, i aquí parlo en nom de la Cambra de Comerç de Barcelona i penso que això es pot fer extensiu a tot el Consell de Cambres, estem veient coses que no ens agrada des del punt de vista del nostre comportament com a ciutadans. Hem de ser molt conscients de les implicacions que tindria una segona pandèmia a nivell de drama humà i econòmic. I demanem una conscienciació per part del ciutadà, que al final som empresaris però també som ciutadans, i mai baixar la guàrdia. Distància, mascareta, netejat de mans. Una D, una M i una N. Aquestes tres lletres són la clau per evitar que al setembre, a l'octubre, a novembre, tornem a tenir una situació tan greu humanament i econòmicament com la que hem tingut. Darrerament, i això ho ha ressaltat el president Canadell i ho hem ressaltat molts, no sols del punt de vista personal, sinó institucional, estem veient que les sortides de les persones, en molts casos, doncs, freguen la imprudència. Veiem que no hi ha prou distància, veiem que no es porta mascareta i veiem que s'està poder frivolitzar una mica en quant al perill. I el perill és allí. Per tant, des d'aquí demanar, en nom de les cambres, a tots els ciutadans, evidentment també a tots els empresaris, que seguim les pautes que marca Sanitat, que seguim les pautes de l'administració i que, si us plou, ens protegim i protegim. D'acord? Doncs després d'aquesta reflexió, dono fi a aquesta jornada que ha estat extraordinària. Haig d'agrair a tots els ponents al nivell de les ponències i presentacions i agrair a tot el públic la seva atenció i les seves preguntes. Moltíssimes gràcies a tots i fins sempre. Ja sabeu que la llotja virtual és casa vostra. Davant. Moltes gràcies.